Martina Castells i Vallespí seria la primera dona que es doctoraria en Medicina i la primera dona que exerciria com a metgessa de la història peninsular. Nascuda a Lleida l'any 1852, als 30 anys es doctorava a la Universitat de Barcelona amb la tesi Educación física, moral e intelectual que debe darse a la mujer para que contribuya en grado máximo a la perfección y a la dicha de la humanidad. El cas de Martina Castells seria la reunió de la tradició familiar, la vocació personal i l'ambició de superació. Martina era filla, neta i besneta de metges. La nissaga de metges Castells remuntava pel cap baix a finals del segle XVIII, amb el besavi Bernat, metge a Camarasa, que va ser seguit per l'avi Pere, metge a l'Hospital de Tremp, i pel pare, Martí, que exerceria la medicina a Lleida ciutat. Martina Castells no tan sols seria la continuadora d'aquesta nissaga, sinó que seria la primera dona a exercir la medicina a la península Ibèrica. També, en el decurs de la seva efímera però intensa carrera, contribuiria a divulgar la relació entre educació, higiene femenina i felicitat individual. La doctora Castells sempre va defensar que la dona era la base del benestar social. Casada amb el doctor Antoni Constantí, comandant metge, llavors destinat a l'Hospital Militar de Reus, Martina Castells va establir la seva consulta a la capital del Baix Camp, en aquell moment la segona ciutat de Catalunya. Des del primer moment, la seva consulta, dedicada a la pediatria, sempre va comptar amb una important i reconeguda llista de pacients de la ciutat. Martina Castells va morir prematurament l'any 1884, als 32 anys d'edat, quan feia escassament 2 anys que exercia com a metgessa, i a causa, paradoxalment, de les complicacions del seu primer embaràs i part. No obstant això, Martina Castells va representar una fita importantíssima que a la península Ibèrica obriria definitivament l'exercici de la medicina a les dones.